que formula també el grup municipal de la CUP. Sí. A nivell d'exposició, l'empresa Eulen realitza com a servei externalitzat el servei d'atenció al client d'Endesa. A data 1 de desembre finalitza la concessió i Endesa passa a contractar el servei a l'empresa Atento. Estem parlant de 344 treballadores que donaven aquest servei i que l'empresa per la qual treballen, Eulen, els ha comunicat que estan acomiadades. Se'ls ha aplicat un expedient de regulació, ja que el conveni de telemàrqueting no obliga a absorbir la plantilla al canviar l'empresa de contracte. L'empresa Atento, la que ha de rebre el negoci ara, ha ofert la possibilitat de contractar-les. No se sap a quin nombre d'elles, però el que sí que sabem és que amb unes pitjors condicions de les que ja tenien. El sector de telemàrqueting és un aparador vergonyós de la manca de garanties bàsiques i de qualitat, on les condicions de treball són d'absoluta precarietat. A tall d'exemple, han de demanar permís per anar al bany, han de demanar permís per les pautes de 5 minuts estipulades al conveni. Aleshores, tot això amb uns sous de menys de 900 euros. La degradació progressiva es dona a cada nova concessió del servei. La contracte comença a 1 de desembre i avui dia encara no saben quantes d'elles tindran un lloc de treball. Hi ha algunes que tenen 23 anys d'antiguitat, però lamenten que moltes companyes han hagut de rebutjar l'oferta perquè no té res a veure amb allò que abans tenien. Per últim, recordar que estem parlant d'Endesa, una empresa abans pública i ara privatitzada, amb uns grans beneficis. La pregunta és, té l'Ajuntament de Barcelona, els seus organismes i o les seves empreses municipals contractes amb Endesa, Eulen o Atento? Per quins serveis i amb quina data finalitzen? Respon el regidor Badia. Doncs sí, compartim d'alguna manera totes les propostes que han fet els treballadors de que la plantilla s'hauria de subrogar en la seva totalitat i manteniment de les condicions laborals, tot i que és un contracte que no està vinculat directament amb l'Ajuntament de Barcelona. Els contractes que té l'Ajuntament són 3 pel que fa a Endesa Energia, que és compra de gas, que acabaria el contracte el 12 de desembre de 2015, compra de subministrament elèctric de baixa tensió, que acabaria el 25 de març de 2016, compra el subministrament elèctric de mitja tensió, que seria el 25 de març de 2016. Pel que fa a Eulen S.A., hi ha un contracte de manteniment de les escales mecàniques i ascensors amb una data de finalització 13 de juliol de 2018. I pel que fa, entenc que és una derivada del grup, Eulen Servicios Sociosanitarios, tenim 2 contractes més, que seria gestió de la residència gent gran del Parc del Guinardó, que finalitza el 31 de desembre de 2015, i suport educatiu de l'Institut Municipal d'Educació, que finalitza el 15 de juliol de 2016, i en aquests moments no hi ha cap contracte amb l'empresa Atento, n'hi havia un que va finalitzar al maig d'aquest any. Sí, regidora. Gràcies. En tot cas, la demanda de les treballadores és que l'Ajuntament forci per la relació que té, pel compromís que té aquestes empreses amb l'Ajuntament i pel compromís que té el propi govern municipal contra la precarització, que obligui i forci a que es trobin en una taula de negociació per tal de fer força perquè conservin els drets més bàsics de les seves condicions laborals. En aquest sentit, ja ho vam viure amb Movistar, però que s'arribi a un compromís per part del govern municipal per forçar a Endesa i a les empreses relacionades com Eulen i Atento a forçar aquest compromís. Gràcies, regidor. Sí, ja ens vam comprometre a intentar mediar en aquest conflicte, tot i que repeteixo que no tenim contractes amb Atento, i en el cas d'Endesa és la compra d'energia. Avui en dia les grans elèctriques, les alternatives energètiques no són segurament no millorarien molt substancialment l'oferta en temes de polítiques laborals. Per tot això també s'està impulsant un operador energètic per precisament no dependre d'aquestes grans multinacionals pel que fa a les decisions energètiques d'aquesta ciutat. Gràcies. Amb això finalitzaríem la part de pregs i preguntes. Gràcies a qui ens acompanya. I ara seguiríem